jugador Orenga. D'altra banda, cal dir que aquest play-off, aquest primer partit del play-off de vuitens de final de la Lliga CB, el primer partit es juga avui, el segon partit es jugarà a Girona el proper diumenge, i en cas de necessitar-se un tercer partit, la qual cosa voldria dir que el Balbi, si més no ha aconseguit una victòria, s'hauria de jugar al desempat el proper dijous i tornaria a ser en aquesta pista del pavelló de la Comunitat de Madrid. Els dos entrenadors han decidit ja el 5 inicial pel partit d'avui. Nacho Azofra serà, com no, el director de joc de l'equip d'Estudiantes, que formarà amb Winslow, Herrero, John Pinone i Pedro Rodríguez, que jugaran inicialment pel Balbi, i Met Costa, Dusko Ivanovic, Alfonso Rivas, Harry Middleton i Matt Guay. La presència de Pedro Rodríguez, el 5 inicial, substituint, com dèiem, el lesionat Orenga, que és vestit de cur a la banqueta i que només actuarà si el partit se'ls posés molt coll amunt als jugadors de Madrid. El partit que ha començat, aquest salt inicial que afavoreix el conjunt madrileny. Herreros tractant de continuar aquesta jugada posicional que passa ara per les mans de Nacho Azofra. Poc públic avui per presenciar aquest primer partit d'aquest primer play-off al títol. La primera penetració d'Azofra s'ha tallat en defensa per darrere el Middleton, que no s'ha complicat la vida, i ha tret aquesta pilota cap al fons arriba. I es que torna a rebre el servei de Costa, la pilota que torna al pas a Gironi, que assenyala la jugada d'atac estàtic del conjunt del Balbi, encara amb l'esfèrica Joaquim Costa, davant d'ell Winslow. Preocupa especialment a l'estat tècnic del Balbi l'actuació avui del falés d'Estudiantes. Un d'ells, Herreros, és qui ha pogut fer aquesta passada cap a Pedro Rodríguez, que aconsegueix d'aquesta forma els dos primers punts del partit d'avui. La preocupació, com dèiem, del Fred Julve per defensar els dos alers, sens dubte, sense oblidar John Pinone, que és l'autèntic catalitzador d'aquest equip, i la presència, doncs, en defensa, quan és l'estudiant del Cataca, de Quim Costa, un grandiós defensor sobre un dels estilets de l'equip rival, com és Alberto Herrero. Balbi, que intenta avui donar la sorpresa. Rivas, que ha forçat la primera personal del partit, és la d'aquest home, dorsal número 11. Alberto Herrero és un dels jugadors més carismàtics de l'afició d'Estudiantes, la demència. Veiem l'acció repetida, aquesta penetració del dorsal número 4 del Balbi, Alfons Rivas. Dusko, que obert cap a Costa, aquest que ha jugat pel mateix Rivas. La passada per Matt Guay, que no ha pogut aconseguir el bàsquet, encara ha pogut posar miraculosament però la mà per recuperar una pilota que se la juga finalment Ivanovic. Tampoc el llançament de Dusko ha aconseguit el bàsquet. I es manté l'avantatge inicial d'Estudiantes, que ha estat a punt d'incrementar-la. Winslow ha recuperat el rebot Matt Guay, que ha jugat per Quimet Costa. És el tercer llançament d'Ivanovic, i ara sí, després de dos intents, ha aconseguit el seu primer bàsquet i el partit, que s'ha empatat a dos punts quan s'ha jugat un minut i mig d'aquest partit. Veiem que és Alfons Rivas l'home que està defensant a Zofra, i Quim Costa, que és el base contrari, és l'home que defensa a un dels homes més perillosos de l'equip d'Estudiantes, com és Herrero. Juga Pinone, ha vist perfectament situat Winslow. La pilota ha anat a parar les mans a Zofra, que ha obert cap a Herrero. 5 segons de posació de pilota per Estudiantes, el llançament a la desesperada, la pilota al cèrcol, un llançament exterior de 7 metres, Alberto Herrero, que no ha estat regit, ha recuperat la pilota en defensa al Balbi, ha jugat Costa cap a Rivas, Ivanovic, que torna cap a Rivas, el llançament de Rivas al cèrcol, el rebot llarg pel mateix Ivanovic, molt oportú, ha estat atent a aquest rebot llarg que ha pogut capturar per continuar la jugada cap a Quimet Costa. Encara 23 segons de posició de pilota pel Balbi, i els àrbitres que demanen tranquil·litat als jugadors Estudiantes en la defensa sobre els homes de Girona. El 50% a l'estadística de Dusko Ivanovic, 2 de 4 cistelles, per tant, doncs, el Balbi, que s'avança per primer cop en el marcador, i atenció, perquè aquesta pilota rodada per Quim Costa pot encara obrir més el forat en el marcador. La persona de l'estat assenyalada per l'auxiliar del partit, el canari Trujillo, que arbitra conjuntament amb el català Francesc Xavier Amorós, ha estat assenyalada la personal en atac. Veiem l'acció repetida sobre el nord-americà del conjunt del Balbi, Darryl Middleton, aquest pivot de 25 anys, 2 metres 2, una acció encara més des d'una altra perspectiva. La primera personal de Middleton, i ara la segona de l'equip del Balbi, que guanya 2-4 en el segon minut de joc d'aquesta primera meitat. Estudiants és un equip que al llarg d'aquesta temporada hem vist sovint, els hem vist vèncer la competició de la Copa del Rei, també els hem vist en els seus enfrontaments a la Lliga Europea de Bàsquet, i aquest serà, doncs, una de les darreres vegades que se'l podrà veure abans
de que a Istanbul el dia 14 d'abril juguin el primer partit, la semifinal de la Final Four, mentre insisteia John Pinone, dèiem que serà una de les últimes oportunitats abans del partit decisiu que jugaran Juventus i Estudiantes com a primera semifinal de la Final Four a Istanbul el dia 14. I un partit, evidentment, que podreu seguir en català i parla 2. Ha empatat el partit Pinone a 4 punts, quan juga Quimet Costa, sens dubte el duel que mantinguin Quimet Costa i Nacho Jofre serà una de les claus per entendre el resultat final del partit d'avui. Escutant la possessió de pilota al Balbi, 4 segons únicament, se l'ha de jugar Middleton, que ara sí aconsegueix el seu objectiu. Ha estat el primer bàsquet del jugador nord-americà del Balbi, en el seu primer llançament, però. I l'avantatge un altre cop pel Balbi de 2 punts, 4-6 pel Balbi, 15-55 per l'acabament d'aquests primers 20 minuts. Darrell Middleton és un jugador que sap fer-ho bé en totes les facetes del joc, sense destacar excessivament en cap d'elles, però sap agafar rebot, sap fer punt. Mentre hem vist ara el bàsquet d'Herreros, el seu primer bàsquet en joc, el marcador empat a 6, i dèiem que Middleton és un dels jugadors més complets que hi ha i un dels millors estrangers de la Lliga de l'ACB. És la primera temporada que juga el Balbi de Girona i amb tota seguretat la temporada vinent continuarà defensant els colors de l'equip gironí. Dusko Ivanovic que torna a encistellar pel conjunt del Balbi, són 6 punts del jugador montenegrí del Balbi. L'avantatge continua sent pel conjunt del Fred Julve, de 2 punts, 6-8 guanya el Balbi. La confiança en les seves possibilitats d'Estudiantes que avui posada a prova per l'equip que prepara el Fred Julve. Pedro Rodríguez, amb 10 segons d'exposició de pilota, Estudiantes tenen moltes dificultats per culminar les accions ofensives als jugadors de Miguel Ángel Martín, com ara en aquesta oportunitat, que finalment John Pinone s'ha vist obligat a forçar una rigorosa falta personal que ha provocat la protesta de Darrell Middleton, que s'ha enfadat de debò i ha mantingut un picabaralla que no ha anat a més, posteriorment a aquesta acció, amb Pedro Rodríguez, que li estava recriminant la seva acció. Pedro Rodríguez, aquest home que recriminava, és un dels jugadors més antics que són en el conjunt de l'Estudiantes, és un dels homes més apreciats per la Demencia, tot i que no és un home assidu en els cincs inicials de Miguel Ángel Martín, ja que la plaça que ell ha d'ocupar, que avui està ocupant en pista, és una plaça que indiscutiblement és d'Orenc. Aquest és John Pinone aconseguint el seu segon llançament lliure, el partit que continua empatat a 8 punts i que la possessió és en poder dels jugadors del Balbi. Ivanovic, de bell nou, efectuant aquest llançament a la mitja distància, que no ha estat regit tampoc en aquesta oportunitat, manté un 50% d'efectivitat únicament Ivanovic, 3 de 6. Pot ser, però, el màxim anotador del partit amb 6 punts. És Nacho Jofre, qui tracta d'ordenar el joc del seu equip. Moltes dificultats, com dèiem, encara no hem sortit d'aquesta fase inicial en què el que aquí busquen la seva posició i la comoditat del que és convenient per fer el seu millor bàsquet. S'ha avançat perfectament ara Pedro Rodríguez, aquesta pilota que havia de rebre Darrell Middleton, ha pogut sortir al contracop Estudiantes i la jugada personal de Winslow no ha pogut culminar-la al nord-americà en primera distància, però sí espectacularment en aquest segon esport. Per l'espectacle ha valgut la pena que fallés la primera jugada, perquè l'esmetjada que ha fet Winslow demostra un cop més que estem davant d'un dels jugadors més espectaculars que corren sobre els parquets de la Lliga ACB. Que han girat el marcador Estudiantes. Maguay a punt de perdre aquesta pilota davant de Pinone. Ivanovic al llançament a la mitja distància al cèrcol. No està excessivament inspirat avui Dusko Ivanovic. Haurà de buscar més jugades pel conjunt si no troba ben aviat la inspiració que demana el seu entrenador, el Fred Jove, des de la banqueta. Ara la tercera personal de l'equip del Balbi, la primera del nord-americà Darrell Middleton, segons anuncia la megafonia del pavelló, però segons les estadístiques la segona. Middleton està fent una feina molt dura, com és marcar John Pinone, un dels homes més emblemàtics d'aquest conjunt d'Estudiantes, realment l'home que catalitza el joc des de dins de la pista, el capità d'aquest equip i el millor jugador elegit a la darrera competició de la Copa del Rei. Per tant, doncs, aquí aquestes dues personals hi haurà d'intentar el jugador neoyorquí del Balbi Girona no carregar-se en el seu esforç per aturar el joc interior de John Pinone. Maguay ha jugat cap a Quimet Costa.
El bloc d'Ivanovic intentant sortir del marcatge de Rivas, la passada cap al fons. Rivas, que ha superat perfectament la presència de Winslow, encara ha pogut posar la mà a Middleton per capturar un rebot oportuníssim. El llançament de 3 de Costa s'ha quedat curt i la pilota l'ha recuperat Pinone. I Pedro Rodríguez, aquest jugador que avui és el 5 inicial davant de la lesió d'Orenga, que ha aconseguit el bàsquet, porta 4 punts Pedro Rodríguez, els mateixos que Herreros i Pinone en el seu equip, i el conjunt d'Estudiantes, que ha marxat de 6 punts al marcador, 14-8, quan resten 12 minuts perquè s'acabi la primera meitat. Moltes dificultats per Middleton, que està sent marcat per Pedro Rodríguez. És Middleton qui rep aquesta pilota d'Alfons Rivas, la passada cap a Matt White. No ha pogut aconseguir el bàsquet White, però sí treure-li una falta personal a Alberto Herreros. Les defenses, pel que fa als dos equips, estan molt canviades, han alternat en alguns instants, però mentre en atac és Costa qui s'encarregava inicialment d'Herreros, doncs en defensa és el Sofra el que s'encarrega de Costa, i també doncs, en el cas de Middleton, que quan defensa ho fa sobre Pinone, en atac és Rodríguez el que està sobre d'ell, sent aleshores Matt White qui està amb John Pinone. No ha pogut encistellar Matt White aquest primer llançament lliure, encara una opció més per White, el jugador nacional del Balbi, la primera substitució del partit preparada per Miguel Ángel Martín, entrarà de 15 instants a Issa, el conjunt d'Estudiantes, potser per reservar Herreros, que s'ha situat ja amb dues faltes personals. I pressió a tota la pista del conjunt del Balbi Girona, ordenada per Fred Julve. Ha sortit bé, però Estudiantes, no ha pogut culminar Rodríguez, però aquesta jugada amb bàsquet, i ara sí que Issa entra, com dèiem, per Alberto Herreros, amb dues personals, prefereix Miguel Ángel Martín donar-li uns minuts de descans. Ha estat la primera falta personal de Matt White, intentant defensar a un home com és Pero Rodríguez, que és un home que no juga molt, com hem dit abans, però que quan surt, surt sempre molt concentrat. Recordem-li, doncs, el partit de la final de la Copa del Rei a Granada, davant del CAI, que en els moments més compromesos del partit va ser ell, que amb alguns rebots en atac importants, els que va saber aguantar el ritme del partit i que després van poder culminar, sobretot amb la sortida d'Azofra. Per tant, doncs, Rodríguez és un molt bon jugador, tot i que no pugui jugar els minuts que mereix, ja que té davant seu a un home tan important com és Orenga. El llançament d'Ivanovic tampoc en aquesta oportunitat ha pogut aconseguir el bàsquet. Han anat Winslow i Aïssa per terra. La pilota l'ha recuperat Azofra, que espera la presència dels jugadors que s'havien quedat endarrerits per continuar la jugada per Aïssa. La pilota torna Azofra, 20 segons de possessió de pilota per l'Estudiantes. Un partit encara per resoldre, però Pinone amb dos punts més intenta obrir una diferència àmplia del marcador que pot fer-li molt i molt de mal al Balbi. Són 8 punts a dalt els que té en aquest moment el conjunt d'Estudiantes, la màxima diferència després de la cistella de Pinone, que amb 6 punts es col·loca com a màxim encistellador del partit, empatat amb Dusko Ivanovic, que també porta 6 punts. Certament no estan massa encertats pel que fa als llançaments els homes del Balbi. El seu percentatge és de 33% en llançaments de 2, 4 de 12, i molts d'ells llançats, dels 12 intents que ha fet el Balbi, 8 els ha jugat Dusko Ivanovic, i d'aquests 8 només ha aconseguit 3 bàsquets. Per tant, doncs, hauran de seleccionar millor el llançament. És una cosa que està demanant des de la banqueta el Fred Julva, perquè davant d'aquests llançaments errats, d'aquests darrers instants, ha fet que Estudiantes, amb un percentatge molt més alt del 66%, se n'anés en el marcador amb aquesta diferència de punts. Ivanovic ara sí pot aconseguir dos punts importantíssims per la moral de l'equip de Girona, que perd ara 17-11, a 11 minuts per l'acabament d'aquesta primera meitat. Primer partit del playoff al títol de la Lliga ACB. Aïssa amb dificultats rep aquesta passada de Pedro Rodríguez. Ara Aïssa rep el marcatge de Quimet Costa, però pot trobar aquest espai còmode per efectuar un llançament exterior, que afortunadament pel Balbi no ha estat reeixit aquest llançament des de més enllà de 6-25 d'Aïssa, un home especialista en aquesta distància que no ha pogut aconseguir però ara aquest triple que intentava. La pilota l'ha recuperat el Balbi. Middleton intenta superar el marcatge de Pedro Rodríguez. Ha preferit continuar la jugada abans que buscar un 1 contra 1 amb Rodríguez. Ivanovic intentava tornar-li la pilota al jugador d'americà del Balbi. S'han fet un embolic i s'han aprofitat de la pinantesa Estudiantes. I atenció, perquè Rodríguez ja per dues vegades fent una defensa d'anticipació ha robat dues pilotes a Darrell Middleton, i això pot ser molt complicat pel Balbi, ja que bona part dels seus esquemes o bé passen per les pilotes exteriors en el bloqueig, en el llançament exterior
de Dusko Ivanović o bé en el joc interior de Darren Milton, i si no li arriben pilotes, doncs poques coses podrà fer. El Sofre ha aconseguit d'aquesta forma el seu primer bàsquet en el partit d'avui. Costa intentava amb aquesta penetració personal una rèplica que pot tenir efectivitat i aconsegueix transformar els llançaments lliures aquesta personal que veiem repetida, que li han assenyalat a Juan Aissa i que propiciarà aquests llançaments lliures per Quimet Costa. Un dels homes d'Aissa que ha fet la personal sobre Quimet Costa, que aquesta temporada sembla que està explotant després d'haver estat jugador del Real Madrid i jugar molts pocs minuts. Aquesta és la seva segona temporada a la Lliga i la primera a Estudiantes, i està fent una molt bona campanya, la mateixa que d'alguna manera està fent el seu equip. Ha encisellat els dos llançaments lliures Costa després de rebre aquesta personal d'Aissa, l'home que ara condueix la pilota, un home que va ser descobert per Clifford Louis, que va ser qui el va recomanar, qui el va fitxar en definitiva pel Real Madrid abans d'acabar jugant a l'altre equip de Madrid, Estudiantes. El bàsquet d'Aissa, precisament, el que ha pujat ara al marcador. 21-13, guanya amb comoditat Estudiantes, 9-20, per l'acabament d'aquests primers 20 minuts. Juga el Balbi. Middleton s'ha topat amb Pedro Rodríguez, encara ha pogut efectuar un llançament defectuós, tot i les protestes a la banqueta del Balbi reclamaven la personal del jugador d'Estudiantes. No l'han assenyalat pas als àrbitres, el joc ha continuat. Pinone ha pogut ara buscar la posició de Winslow, que deixa la pilota per a Sofre, amb 15 segons de possessió de pilota per Estudiantes. Costa, que s'encarrega d'Aissa. Ivanovic vigila Sofre, i la personal d'aquest home, Alfons Ribas, és la quarta del conjunt del Balbi, la primera de Ribas i el primer temps mort del partit. Sí, arriba quan la diferència és de 8 punts a dalt pel conjunt del Estudiantes, 21-13, la repetició de la jugada. En una jugada similar anteriorment havien xiulat personal en atac de Darryl Milton, però en aquest cas l'han xiulat en defensa sobre Alfons Ribas, un home que és nascut a Palol de Revardit, però que és un home que de tota la vida ha estat criat a Riudellots de la Creu, un home que és la seva quarta temporada al conjunt del Balbi Girona, un home de 22 anys que juga a la posició de l'ell, del que se n'espera molt, sobretot el Fred Julba espera molt d'aquest jugador, i pensa que en el moment que exploti pot convertir-se en un dels molt bons jugadors de la competició. En el dia d'avui ha sortit en el 5 inicial, com acostuma a fer, i està tenint, doncs, pel que fa a les seves estadístiques, doncs al moment no ha aconseguit cap punt, ha fet una personal i ha llançat dues vegades a cistella i al moment no ha aconseguit encara, com dèiem, cap punt. Diuen que el Fred Julbe treballa amb Alfons Ribas per convertir-lo d'alguna forma en el Villacampa gironí. Sens dubte, facultats físiques li sobren a aquest jugador, que ha provocat aquesta personal que propicia aquests llançaments lliures. El jugador nord-americà d'Estudiantes, John Pinone, un home que ha arribat aquests dies, aquesta temporada, als 10.000 minuts jugats a la Lliga ACB. És un dels nord-americans més veterans de la competició espanyola. I el màxim avantatge en el marcador, 23-13, 10 punts a dalt pel conjunt del Estudiantes. I una nova pilota que ha perdut el conjunt del Balbi de Girona, que provoca aquest bàsquet d'Alberto Herrero. I atenció, perquè el conjunt del Balbi Girona ha perdut ja 4 pilotes. Una pilota l'ha perdut Ribas i 3 han estat interceptades sobre passades a Middleton. És a dir, que Rodríguez està molt i molt atent a la defensa del jugador nord-americà de l'equip gironí. Jugarà amb un sol americà durant uns minuts Estudiantes. Herrero s'ha tornat al parquet substituint Ricky Winslow. Quan Ross ha entrat pel conjunt de la Balbi, ha estat aquesta la primera substitució del conjunt del Fred Julbe. Després aquell primer temps mort que havia demanat, ara es prepara la segona substitució del conjunt gironí. També sortirà Xavi Ruiz. Mentrestant, Aissa, superant Matt White, ha estat a punt d'aconseguir un bàsquet amb un segon esforç. I aconsegueix abadatar a la defensa gironina. No veiem la intensitat que hauríem de veure en un conjunt com el Balbi en un partit com el d'avui, la intensitat defensiva que hauríem de veure amb jugadors com Matt White en aquesta oportunitat, que ha estat certament distret. Middleton intentava un bàsquet que no ha aconseguit, però sí que han assenyalat els àrbitres, el principal, el català, Francesc Xavier Amorós, el personal de Pedro Rodríguez, que marxa cap a la banqueta substituït per Reyes, mentre Matt White també se'n va cap a la banqueta del Balbi, sent substituït per l'exjugador del Futbol Club Barcelona, Xavi Ruiz.
Dos canvis seguits, l'oportunitat de llançaments lliures per Darrell Middleton, serà el seu primer llançament lliure sobre la cistella del conjunt d'Estudiantes que ha errat. El percentatge de Middleton de moment és 1-2, en llançaments de 2, 0-1, en llançaments lliures, i el marcador 27-13, 14 punts de diferència, es va ampliant el compte ara, 13 però, es va ampliant el compte pel que fa al conjunt d'Estudiantes, que està molt encertat a la defensa que està plantejant i està bastant fluid en atac, tot el contrari que li passa al Balbi, està una miqueta descentrat en defensa i després a l'hora de jugar en atac no troba la fluidez que hauria de ser necessària i que en alguns moments de la Lliga CB, la temporada regular, ha demostrat. 10 segons de possessió de pilota per Estudiantes, Azofra ha posat la directa, ha intentat resoldre personalment una situació que ha acabat culminant Reyes, aquest home que diuen que és una fotocòpia de Fernando Martín, un jugador que també va sortir d'aquest conjunt d'Estudiantes, ha estat el primer bàsquet de Reyes, i sembla que el Valdi no acaba de centrar-se en el partit d'avui, en aquests minuts, si més no. Ivanovic torna a intentar-ho, un llançament errat un cop més per Ivanovic, que porta ja una sèrie de 4 de 9, menys del 50% d'efectivitat per Ivanovic, i Estudiantes que no perdona. I atenció perquè Aïda ja ha fet 6 punts, amb un percentatge molt bo, de 3 de 5, ha intentat un llançament triple que no ha reeixit, però 3 de 5, més del 50%, i aquests 6 punts que el col·loquen com a segon màxim encistellador del seu equip per darrere de Pinone, que és l'home que amb 8 punts marxi al capdavant dels anotadors del partit avui, empatat amb Ivanovic. La primera personal d'aquest home amb aquesta semblança, amb el malaguanyat Martín, en la seva defensa sobre Middleton, que veurem si té un respir ara que no és Rodríguez l'home que l'està marcant. Costa juga amb Xavi Ruiz, la pilota que torna a Costa, el llançament de 3 de Quimet, el cèrcol, el rebot per Aïssa, que ja ho està fent de tot, ara reboteja, passa, anota, Aïssa realment està explotant aquesta temporada. I entregat ara la pilota, però a Middleton no s'ha entès en la combinació que buscava amb Reyes. Ha sortit el contracop al Balbi. Costa ha fet una perfecta assistència cap a Xavi Ruiz, que aconsegueix d'aquesta forma els seus primers 2 punts en el partit d'avui. I ha estat la primera jugada clara, Pere, d'atac del conjunt del Balbi. La primera, quan portem ja més, gairebé 15 minuts de joc d'aquesta primera meitat, i és la primera vegada que ha pogut llançar en comoditat el conjunt gironí, clarament mitjançant Xavi Ruiz. De 3, prova ara Azofra, i ha trobat el triple, Nacho Azofra. Quan Alfred Juno havia demanat un temps mort per tal d'intentar reordenar la situació del seu equip. Ja ha esgotat, doncs, els seus temps morts, però al moment s'ho convenia perquè el conjunt d'Estudiantes està guanyant de 18 punts després d'aquest triple que veiem repetit de Nacho Azofra. Estudiantes 34, Balbi Girona 16, realment el parcial que ha clavat el conjunt d'Estudiantes ha estat molt important i veurem si en aquest segon i darrer temps mort d'aquesta primera meitat de què disposa el jugador, l'entrenador del conjunt del Balbi, Alfred Julba, serveix per resoldre els problemes que està tenint en atac el seu equip i els problemes que està tenint en defensa. És aquesta la clau, un atac no fluid, una defensa feble, i això està fent doncs, que Estudiantes pugui anotar a ple sobre la cistella gironina. El cert és que, a priori, aquest partit semblava que Balbi tenia les seves possibilitats reals. Els jugadors joves venien a Madrid en aquest primer play-off el títol a demostrar que busquen un lloc a l'elit. Els jugadors veterans a demostrar que encara tenen coses a dir al bàsquet de la Lliga ACB. I Estudiantes, teòricament, tenia una baixa important. Dèiem teòricament perquè, probablement, si el partit fos compromès amb els instants finals pel conjunt de Miguel Ángel Martín, fins i tot podria jugar Orenga, però inicialment Orenga no havia de jugar, la qual cosa era un avantatge pel Balbi. I no obstant això, Estudiantes ha pogut buscar una victòria parcial còmoda, tot i que ara un dels seus homes més carismàtics, un dels seus homes més indiscutibles, Alberto Rivas, acaba de cometre la tercera falta personal, la qual cosa propicia aquest relleu que ha buscat Miguel Ángel Martín per Herrero. S'ha tornat a la pista Ricky Winslow pel conjunt d'Estudiantes. Som a 5 minuts i 10 segons per l'acabament d'aquesta primera part, certament negativa pel Balbi, tot i que ara Juan Rosa aconsegueix 2 punts importants. Ara sí, Juan Rosa ha sabut trobar el camí de la cistella, a més han comès personal sobre la seva acció, la personal ha estat en concret de John Pinone, valdrà el bàsquet i per tant doncs, tindrà un llançament addicional que farà que el conjunt gironí anoti 3 punts consecutius després de molts minuts de no fer-ho, i atenció perquè pressió a tota la pista sobre la sortida de la pilota. Costa intentant
dificultar l'acció ofensiva de Sofre. Li ha dificultat de debò, el que passa és que finalment s'ha vist obligat a cometre falta personal qui més costa. La mateixa acció, el mateix impuls, l'han obligat a cometre una personal que no buscava, però que, com dèiem, s'ha vist obligat a cometre. I ha faltat un xic només per pispar-hi la pilota. 5 minuts per l'acabament d'aquesta primera meitat. 34-19, guanya en comoditat Estudiantes. I Winslow, que tracta de fer jugada. La pilota per a Sofre, davant d'ell Quimet Costa. Un dels emparellaments, com dèiem, claus al partit d'avui. El llançament de Pinone. I encara tota la sort del món per Estudiantes. També val a dir-ho, tota la fortuna al costat d'Estudiantes. Winslow ha pogut anotar 2 punts més pel seu equip. Sí, però és que si Winslow l'agafa a l'aire com venia llançat, la trenca, Fa miques el... tot el cèrcol perquè realment venia llançat. Un dels jugadors, com deia Ernest Rivera, més espectacular, Ricky Winslow. De fet, aquesta eliminatòria va caure molt bé a Girona quan es va saber que l'enfrontament, el creuament de l'equip del Balbi era precisament amb Estudiantes, perquè a Girona tenen ganes de veure el proper diumenge en el partit que es jugarà al Palau Sacosta aquest equip de Madrid on juga un home tan espectacular com Ricky Winslow. Ivanovic se'n va cap a la banqueta pel conjunt del Balbi, ha estat substituït per Claudi Martínez, un home que encara no havia tingut oportunitat en el partit d'avui. Mentrestant, aquesta jugada només ho és per Darryl Irleton, que ha encistellat el primer llançament i té opció un segon, que Claudi encara no havia intervingut en el partit d'avui. És un home que el Barça pot recuperar, si vol, per la propera temporada. I atenció, perquè ha estat a punt de robar. Middleton estan fent pressió a tota la pista sobre la sortida de pilota els jugadors del Balbi. La seva defensa en atac estàtic de fins ara havia estat bastant feble i és la manera potser aquesta de robar pilotes o, si més no, de posar compromís a la transició del conjunt d'Estudiantes. El que passa és que tenen dos homes que poden pujar la pilota, com és el cas d'Issa o el cas de Sofre, i això evidentment complica aquesta pressió a tota pista. La siga-saga de Sofre, la passada per Pinone, que felicita el seu company, i el bàsquet en definitiva d'Estudiantes, que puja al marcador ampliant la diferència 38-21 i perfectament Costa forçant la personal ara del mateix Nacho Sofre. Avui Quimet Costa tenint alguns problemes a la defensa de Sofre, aquest base del futur, que de moment se n'ha anat bastant bé de les escomeses del seu rival. Un home que habitualment Quimet Costa, una cosa que fa molt molt bé, és defensar, i avui amb Sofre està tenint algun que altre problema. El segon llançament lliure per Quimet Costa, el tercer punt que aconsegueix el base del Balbi en el partit d'avui, marcador 38-22, intentant esforçar diferències a poc a poc al conjunt gironí. Dificultats per Estudiantes, que ha buscat aquesta jugada personal que ha culminat Reyes després del llançament de Pinone. Torna a jugar Quimet Costa pel Balbi. En aquesta defensa a tota la pista, la veritat és que no s'estan ajudant massa els jugadors gironins, i això fa que permeti que els jugadors Estudiantes puguin bordar la jugada, com és aquesta entrada anterior de Pinone i el palmet posterior de Reyes, una cosa que ha permès que dos homes estiguessin completament sols després de sortir-se de la pressió. Ha estat la desena falta personal, aquesta que veiem repetida, del conjunt de Miguel Ángel Martín d'Estudiantes. 6 les que han comès fins ara els jugadors del Balbi. Un Balbi que juga ara amb Quimet Costa, Alfons Ribas, Claudi Martínez, Juan Rosa i Darryl Middleton, l'home que ha ensenyat aquest primer llançament lliure i ara té opció a un segon en els llançaments lliures. 80% d'efectivitat, com veiem, el jugador nord-americà del Balbi, que ha transformat també aquest segon. Marcador 40-23 per Estudiantes. Som a 3 minuts i mig pel descans. I fa efectiu el servei davant de Pinone. La passada era per Aïssa, ha intentat interceptar-la en Middleton en primera instància i Alfons Ribas després, però la possessió encara és pel conjunt de Miguel Ángel Martín. Thank you.
Una nova substitució prepara el Jules del conjunt del Balbi mentre veiem repetint aquesta setena falta personal d'equip del conjunt gironí. És Quimet Costa qui marxarà cap a la banqueta. Li dona un descans Puig. Mentrestant, els llançaments lliures. El llançament lliure de Nacho Zofra, que també ha pogut transformar. Marcador 43-23, una diferència certament àmplia pel conjunt d'Estudiantes. 20 punts que dificulten molt i molt el futur immediat de l'equip gironí. Aquest és el relleu natural de Quim Costa, la sortida de pista de Puig, que ara ha perdut aquesta pilota. S'enfaden a la banqueta amb l'àrbitre auxiliar Trujillo, el col·legiat canari, però dèiem que la substitució natural de Quim Costa és Jordi Puig Vicenç, aquest jugador gironí de 20 anys, que en els darrers partits, d'aquesta lliga regular, de la fase regular de l'ACB, ha substituït amb molt més encert que no al llarg de la temporada a Quimet Costa, i esperem que avui també pugui fer-ho així. Perfecte, la jugada personal de Reyes, el sisè punt del dorsal número 10 d'Estudiantes. 22 punts de diferència pel conjunt madrileny. Rosa, que ha buscat el triple que no ha trobat, i el rebot encara per Winslow. El percentatge del conjunt del Balbi Girona és 7 de 17 amb llançaments de 2, 41%, i evidentment si davant té un percentatge del 68%, és a dir 17 de 25 per part d'Estudiantes. Aquesta és la clau d'aquest diferència 45-23, més enllà dels 20 punts, màxima diferència del partit, que ara s'encarrega d'eixamplar encara més Ricky Winslow, que aconsegueix el seu 8è punt i que posa el marcador 47-23, posant ja molt coll amunt la victòria en aquest partit pel conjunt del Balbi Girona, que haurà d'intentar de mirar d'arreglar una miqueta les coses, però sobretot no desmoralitzar-se de cara al segon partit al Palau Sacosta el proper diumenge, perquè encara res no és dat i beneït, i en una eliminatòria en el play-off de vuitens de final totes les coses poden passar. Ara la persona assenyalada per Amorós en atac a Juan Aiza, tot i les protestes del públic que s'ha donat cita avui al pavelló de la Comunitat Autònoma de Madrid per presenciar aquest primer partit del primer play-off al títol de la Lliga CB, quan Alfons Ribas se'n va cap a la banqueta pel conjunt del Balbi, torna Dusko Ivanović. 1:44 per l'acabament dels primers 20 minuts, la onzena personal de l'equip d'Estudiantes en aquesta primera meitat. Ho veiem reflexat a les imatges, 7 les han comès fins ara els jugadors del Balbi. Ivanović, que llença de dos, la pilota que no entra, el rebot per Rosa contra Tauler, tampoc aconseguint el bàsquet en aquesta tercera acció d'Arrel Mendes, com sí que ha pogut aconseguir, però la cistella. Ivanović ha estat ara perfecte en defensa, ha vist perfectament aquesta passada i ha interceptat com ha pogut Dusko Ivanović. No ha pogut fer-se amb el control de la pilota, però ha pogut, si més no, impedir un bàsquet que semblava clar això del conjunt d'Estudiantes. I en el conjunt del Balbi, que els hi costa fins a 3 llançaments aconseguir 2 punts. A veure si la darrera esmatxada que ha fet Middleton, marca de la casa, pot començar a fer funcionar el conjunt gironí. Baixa Ivanović, que s'ho faci mirar perquè porta una sèrie de 4 de 10. I ara mateix que s'han destorbat Claudi Martínez i Juan Rosa, això provoca el nou contratat del conjunt d'Estudiantes, Ricky Winslow, que han aconseguit el bàsquet, però avui és el dia dels suplents, els homes que juguen al pivot, i Pedro Rodríguez jugava molt bé al principi, ara és aquest home, Reyes, Alfonso Reyes, un home nascut a Madrid, tercera temporada d'Estudiantes, un home de la cantera, el que està fent un molt bon partit i ja porta Reyes 8 punts. El llançament de Claudi és triple, des de més enllà de 6-25, el primer triple del Balbi en aquesta primera meitat. 1 de 7 en els llançaments, des de més enllà de 6-25 pel conjunt del Balbi. Una estadística clarament desfavorable per l'equip gironí en els últims segons d'aquesta primera meitat, que ha dominat en tot instant, amb claretat, tret dels compassos inicials del partit, en què ha hagut diverses alternatives en el marcador. Després s'han anat còmodament Estudiantes, aquí acaben d'assenyalar-li una nova falta personal en atac, la dotzena del conjunt madrileny, a 8 segons i 9 dècimes per l'acabament d'aquesta primera meitat. Probablement assistint després a la segona de Winslow a la darrera acció d'aquests primers 5 minuts, amb llançament triple, que tampoc ha entrat, d'Ivanović, i a la desesperada la passada de Zofra cap a Winslow. Al límit del temps no ha pogut aconseguir el seu propòsit, acaba la primera part a Madrid amb 49-28 per Estudiantes, un resultat que certament és no definitiu per la sort final del partit, lògicament, però
sí que explica moltes coses i compromet altres, perquè realment el conjunt del Balbi avui venia a Madrid a afrontar aquest primer playoff al títol amb unes certes garanties d'oferir, si més no, un estil de joc que ha trobat en diverses fases de la competició després de jugar-se els primers 20 minuts amb el resultat parcial de 49-28. Ivanovic, que tampoc en aquesta oportunitat aconsegueix el seu objectiu al bàsquet, una sèrie desastrosa, 5-14 per aquest exjugador, per aquest jugador excampió d'Europa, que ara sí en defensa ha estat oportú robant aquesta pilota que intentava perseguir Ricky Winslow. Quimet Costa buscant el llançament de dos canes dintre i reduint un xic les diferències favorables en tot moment al conjunt madrileny. Les estadístiques realment decebedores pel conjunt del Balbi Girona. Realment, quan s'acabi aquest partit, si això continua així, haurà de mereixer unes paraules d'Alfred Julba, les estadístiques del seu equip. Un percentatge baixíssim del 37%, i això conjugat a un percentatge tan alt com és el que té Estudiantes del 63%. I ara, però, per sort, un triple errat, per sort pel Balbi, errat per Azofra. Dèiem que aquesta conjugació d'estadístiques fan que el partit parli per si sol, malgrat aquest triple ara d'Ivanovic, que aconsegueix el seu primer triple després de 4 intents. 13 punts porta Dusko Ivanovic, això sí, malgrat la seva estadística tan dolenta, és el màxim encistellador del partit. Winslow jugava amb Herreros, la passada però l'ha capturat Middleton, que ha jugat amb Costa, el llançament de 3 d'Ivanovic ara tampoc. El rebot però per Quimet Costa, que espera que pugi Matt White. Rep però Middleton, que combina amb Ivanovic. Davant d'ell Ricky Winslow. Matt White cap a Claudi Martínez, que formaran el 5 inicial del 3 juny en aquesta segona meitat. La pilota a punt de perdre Ivanovic. La falta personal assenyalada per Amorós. En Ricky Winslow és la tercera de l'alè d'Estudiantes. En qualsevol cas, ni que Winslow arribés a les 5 faltes, avui seria un hàndicap pel conjunt d'Estudiantes, que està tenint una molt bona actuació, està fent un molt bon partit, està tenint, a més, el reforç dels homes que habitualment són suplents en el dia d'avui. I ara, per fi, de nou, Ivanovic, que aconsegueix 2 9 punts, 15 punts porta Ivanovic, amb una sèrie de 6 de 16 llançaments. Pedro Rodríguez jugant per l'equip d'Estudiantes, Sant Pinone. El llançament de 3 ara és de Herreros dintre. El llançament del dorsal número 11 d'Estudiantes. El 9 punt d'Alberto Herreros. És una sèrie 2 a 2, aquesta que veiem repetida, aquesta acció de també tallada 6-25. Aquest llançament que ha transformat Herreros. Marcador 56-37, guanya Estudiantes. No podem creure que la primera part del Balbi obeeixi a qüestions laborals. No podem creure que els jugadors gironins estiguin pensant en les vacances. Personal ara, en concret, d'Azofra. La personal del base del conjunt d'Estudiantes és la segona falta personal del director de joc. Aquí es veu quan en Quimet Costa entrava a cistella la mà d'Azofra, i s'ha vist a la repetició mentre han cistellat Azofra que Pedro Rodríguez ja havia deixat a Middleton i anava a l'ajuda defensiva. És a dir, Rodríguez està fent avui un partidat, està defensant molt bé a Middleton. El jugador Darrell Middleton és un dels jugadors americans més complets de la temporada, però en el dia d'avui no està tenint una bona actuació, i això s'ha de carregar en favor de Pedro Rodríguez, un dels jugadors més antics d'aquest conjunt d'Estudiantes, un dels jugadors més estimats per la demència, la gran afició que té l'Estudiantes. Diuen que el pare espiritual, el pare esportiu, si més no, de Pedro Rodríguez, és John Pinone, com dèiem, un dels americans, els dos americans que porten més anys a la Lliga CB, l'home que ha rebut aquesta pilota per jugar-la precisament amb Pedro Rodríguez. S'entenen perfectament Pinone i Pedro Rodríguez, com ha quedat demostrat en aquesta darrera acció, en què aquesta assistència magnífica ha culminat amb el bàsquet de Rodríguez, la segona personal d'Ivanovic. Xavi Ruiz, que tornarà al parquet d'aquí uns instants pel conjunt del Balbi. Encara veiem l'acció repetida, l'assistència perfecta de Pinone per Rodríguez, el llançament adicional també transformat pel pivot d'Estudiantes, com deia Ernest Rivera. És un partit sensacional de Rodríguez, que ha notat ja 8 punts, però manté en els llançaments de 2 un 100% d'efectivitat. 3 bàsquets de 3 intents, marcador 59-38. Ivanovic, que torna a provar-ho, tampoc aconsegueix el bàsquet en aquesta oportunitat i torna a jugar Estudiantes. I 6 de 17 per Ivanovic, un percentatge realment lamentable.
està llançant molt sovint Ivanovic. Ara potser tenia posició clara de llançament i ha errat el seu llançament, però en alguns moments Dusko Ivanovic no ha seleccionat de la millor manera els seus llançaments de cistella, i d'aquí doncs aquesta sèrie tan negativa de 6 de 17 en llançaments de 2 i 1 de 4 en llançaments triples. Claudi, que s'encarrega del marcatge de Winslow, moltes dificultats per Claudi Martínez, la pilota que la juga Zofra per Pinone, esgotant el temps de possessió de pilota Estudiantes. Pedro Rodríguez, que se n'ha adonat, ha buscat aquest llançament obligat, que no ha entrat, la pilota l'ha recuperat el Balbi, i Claudi, que no ha pogut aconseguir el bàsquet amb claretat, però sí que ha pujat el marcador. Segons la precisió de l'àrbitre Amorós, perquè la pilota es troba en trajectòria descendent i els dos punts pugen, per tant, al marcador del Balbi. Ara sí, Quim Costa, com a pràcticament la meitat de la, tota la primera part, defensant a Nacho Azofra, i personal en atac de Pedro Rodríguez en el seu intent de bloqueig sobre Claudi Martínez, que intentava impedir d'aquesta manera que pogués continuar perseguint Claudi Martínez a Ricky Winslow. Era un bloqueig que havia fet Pedro Rodríguez i li ha caigut la seva segona personal. Aquí es veurà la repetició de la jugada, com intentant anar-se Claudi Martínez amb Ricky Winslow, Pedro Rodríguez movent-se li ha fet aquest bloqueig de manera no reglamentària, per tant, doncs personal de Pedro Rodríguez. Ivanovic havia fet un altre llançament defectuós que no ha tingut més transcendència, perquè prèviament els àrbitres el que havien assenyalat havia estat la quarta falta personal de Ricky Winslow, que el porta cap a la banqueta provisionalment. Torna a Issa pel conjunt d'Estudiantes. Miguel Ángel Martín, l'entrenador de l'equip madrileny, prefereix reservar Winslow, ara que està situat amb quatre faltes personals. És el primer jugador que les ha comès, i ara sí l'assistència de Quimet Costa perfecta per Middleton, que espectacularment aconsegueix dos primers mus. Com comentava abans, Middleton és un dels estrangers més ben situats a les estadístiques, al costat d'homes de com Turner, de Collado Villalba, Lam, el màxim encistanyador de l'ACB, jugador del Granada, o Klarinski del Juve. I és curiós que aquests jugadors, tots aquests jugadors que hem citat, pertanyen a equips que no estan lluitant amb claretat pel títol de la Lliga d'ACB, sinó més aviat tot el contrari. El llançament de Zofra, el cèrcol, el rebot, encara el pot capturar Pedro Rodríguez, que ha fet ara darrere Middleton. I la pilota torna a les mans de Zofra. 30 segons més pel conjunt d'Estudiantes, i de nou reflexar la tasca de Pedro Rodríguez, l'estadística d'aquest home que ara llença en cistella, carrega personal, l'estadística perfecta d'aquest home, i una estadística a més que no es mesura, i és la gran defensa que està realitzant Pedro Rodríguez. No hi ha cap manera d'analitzar de manera estadística una defensa, però la que ha fet Pedro Rodríguez robant pilotes a Darren Milton, i ara aconseguint aquesta personal de Claudi Martínez, que és la primera, anotant dos punts, tenint a més opció de llançament addicional i col·locant el marcador 61-42, la diferència d'Estudiantes, que té pràcticament assegurada la victòria en aquest partit, malgrat que el seu rival, desgraciadament, doncs, en ser un equip català, doncs, dolgui més, però avui Estudiantes ho té bastant assegurat, això, i haurà de pensar una miqueta en el Fred Julve, en el partit de tornada el proper diumenge al Palau Sacosta, per intentar aconseguir, si més no, l'empat a l'eliminatòria, intentar forçar un tercer i definitiu partit la setmana vinent, tot just d'aquí 8 dies, aquí, a aquest mateix pavelló de Madrid. Veia Morenga, l'home que d'alguna forma també fa ressaltar encara més el protagonisme de Pedro Rodríguez. Veiem Darrell Middleton, que al igual que la resta dels seus companys, està tenint una actuació senzillament discreta aquest vespre a Madrid. El llançament addicional de Pedro Rodríguez no ha pogut transformar-lo al pivot d'Estudiantes, i assenyala una nova jugada d'atac estàtic, i més costa pel conjunt del Balbi. Ha decidit prendre ell mateix la iniciativa, el que ha fet és forçar la personal de Zofra. Ha estat molt intel·ligent, com sempre, Quimet Costa en aquesta acció. Ha vist que era complicat continuar una jugada per qualsevol dels seus companys. Ha pres la iniciativa i ha acabat buscant aquesta falta personal, la tercera, aquesta acció que veiem repetida del jugador d'Estudiantes. I una nova substitució al conjunt de Miguel Ángel Martín. Ha entrat Pablo Martínez, el llançament d'Ivanovic tampoc en aquesta oportunitat ha pogut aconseguir el bàsquet. Dèiem que Pablo Martínez ha substituït a Zofra al conjunt madrileny. Tercera falta personal.
Cal dir que a principi de temporada es parlava de que Estudiantes té un molt bon equip, que la temporada passada ho va fer molt bé i que doncs, potser el seu únic problema és que té un 5 inicial molt fort i que només acaba jugant amb 7 jugadors i quan han de sortir jugadors de banqueta, doncs el nivell baixa molt. Aquesta temporada realment ha estat el de l'explosió dels jugadors suplents del conjunt de l'Estudiantes, mentre hem vist a Xavi Ruiz anotar i és que a més del seu 5 inicial poden sortir homes com Martínez, com Aïssa, com Reyes i com Pedro Rodríguez que li donen una rotació de banqueta de fins a 9 homes i per això Estudiantes doncs, està tan ben col·locat a la Lliga CB, per això està a la Final Four d'Istanbul i per això són campions d'Europa. Els toreros realment tenen molt bé per vèncer en el partit d'avui, sobretot després d'aquest llançament d'Herreros. Hem vist aquest triple d'Herreros, és el màxim encistanyador espanyol, Alberto Herreros, i ho demostra en cada partit el perquè. Ara qui condueix el joc del conjunt d'Estudiantes és Pablo Martínez, membre d'una dinastia històrica del conjunt d'Estudiantes. Encara un germà seu també en els equips, a les categories inferiors d'aquest equip del Ramiro de Maestu. El llançament ara dificultat per l'acció defensiva del Balbi, d'Herreros, que no ha pogut aconseguir el bàsquet. Ivanovic ha preferit continuar aquesta jugada per Quimet Costa, que torna a culminar personalment, aconseguint d'aquesta forma el seu 8è bàsquet. 2-2 en els llançaments a 2 per Quimet Costa. Es prepara un canvi multitudinari en el conjunt del Balbi Girona, ja cremant les naus. Hi ha hagut ara passes del conjunt d'Estudiantes i entren tres homes a pista, com són Ribas, Rosa i Puig, substituint Costa, Claudi Martínez i Dusko Ivanovic. Un canvi triple, el que ha efectuat en aquest instant Alfred Julve quan resten 11-41 perquè s'acabi el partit i quan el seu equip és perdent de 64-46. Xavi Ruiz, que manté una estadística, curiosament, del 100% d'efectivitat en els llançaments a dos. Tres bàsquets de tres intents per l'exjugador del Futbol Club Barcelona. Jugant Pablo Martínez, ara davant d'ell Jordi Puig, tractant de dificultar les accions del base d'Estudiantes. El que ha acabat fent Puig és falta personal. La primera que comet aquest jugador, que és el relleu natural de Joaquim Costa al conjunt del Balbi. Pablo Martínez ha jugat amb Herreros, davant d'ell Juan Rosa, la passada era per Pinón, ha interceptat o ha tractat d'interceptar la Middleton sense efectivitat, perquè el mateix Pinón ha pogut recuperar el control de l'esfèrica i aconseguir el seu 14 punt, 5-9 per Pinón. I és el màxim encistellador del seu equip per davant d'homes que habitualment fan més punts que ells, com és el cas de Winslow o d'Herreros. Una nova pilota robada pel conjunt d'Estudiantes i Pero Rodríguez ho ha volgut fer tan maco després de l'assistència sense mirada. Herreros, que s'ha passat de volada i no ha pogut aconseguir el bàsquet. En qualsevol cas, aquesta acció no desmereix en absolut el gran partit que ha fet Pedro Rodríguez, el jugador més destacat d'aquest primer partit del play-off de vuitens de final entre l'Estudiantes i el Balbi. Jordi Puig ha buscat aquest contracop que ha acabat amb la falta personal de Pablo Martínez, la primera de Martínez. Hi haurà dos llançaments per Jordi Puig. Aquí teniu Pablo Martínez, un altre dels homes que aquesta temporada ha hagut també d'explotar. Ha encistellat el primer llançament Puig i dèiem que ha hagut d'explotar i sobretot ho va haver de fer a la competició de la Copa del Rei on a Fofra era lesionat. I tant al partit de quarts com a la semifinal vam veure uns grans partits, sobretot a la semifinal davant del Joventut, de Pablo Martínez. Un partit aquest entre Estudiantes i Joventut que repetirà, com tots vostès ja saben, a la Final Four d'Istanbul, a la semifinal, el dia 14 d'abril a les 8 del vespre. Quina assistència tan correcta la que ha fet Pablo Martínez ara per Pedro Rodríguez, que ha aconseguit dos punts més pel seu equip. Guanya ara Estudiantes 68-49, som a 10 minuts i 15 segons per l'acabament del partit. El de Rodríguez ha estat el 12è punt que aconsegueixen el partit d'avui. Ribas, que ha pogut capturar un rebot que finalment no té transcendència de cara al marcador perquè no ha pogut aconseguir el bàsquet Ribas. En la lluita posterior, així que veiem repetida, Rodríguez i Middleton han provocat un salt entre dos, entre aquests dos jugadors, que és el que han assenyalat els àrbitres i que afavoreix finalment el conjunt del Balbi.
la potència física d'Alfons Ribas, que buscava aquesta penetració de Pablo Martínez. Ha acabat amb la segona falta personal de Martínez, les dues les ha comès gairebé de forma consecutiva, el dorsal número 4 d'Estudiantes, i d'aquesta forma Ribas ha pogut aconseguir ara el primer punt del partit, el seu primer punt, i aquest és el seu segon punt del partit d'avui. Ha hagut d'esperar Ribas a que porteja mitja hora de partit per aconseguir els seus primers punts. I aquí tenim a Pedro Rodríguez aconseguint dos punts més. I la veritat és que no som el seu mànager, però cal dir que Pedro Rodríguez està fent un grandiós partit i davant del seu joc només tenim una cosa a preguntar-nos. Què no es cansa mai aquest noi? Ernest McCormack. Jordi Puig buscant aquest pas interior per Middleton, les dificultats perquè el marcava de ben a prop Pedro Rodríguez, i amb ajuda defensiva a Issa, per si les mosques, la pilota la recupera Estudiantes. Un partit que haurà d'oblidar ben aviat el conjunt gironí per tal de centrar-se ja en el segon maig d'aquest play-off, primer play-off al títol, el play-off de vuitens de la Lliga ACB, quan ahir encara pot efectuar aquest llançament que va al cèrcol, el rebot, com no, per Pedro Rodríguez, i la pilota que finalment va parar les mans a Juan Rosa, que atura el joc del Balbi. Està tenint de nou dificultats el conjunt del Balbi, les ha tingut tot el partit, no tenia per què ser diferent en aquesta segona part, pel que fa a atacar la defensa estàtica que planteja el conjunt d'Estudiantes, que plantegen una defensa individual, però que, vista des d'una panoràmica, des de la càmera màster de dalt, sembla en alguns instants que estan defensant una zona per la seva disposició sobre el terreny. El bàsquet d'Herreros, que fa que sigui amb 14 punts igual i com a màxim assistidor del seu equip a Pinone i a Pedro Rodríguez, i dèiem doncs que aquesta defensa que està realitzant el conjunt d'Estudiants està posant molts i molts problemes al conjunt del Balbi Girona. La demència donant el seu valé, el seu suport absolut al conjunt d'Estudiantes en aquest instant del partit. Un rebot que captura Xavi Ruiz pel conjunt del Balbi. No sabia qui passar i finalment ho ha fet per Jordi Puig. Rep Alfons Ribas des de més enllà de 6-25, busca un triple que no ha entrat. El rebot encara per Ruiz, que està convertint-se, sense voler, en un dels jugadors més destacats del Balbi. Aquest és Pedro Rodríguez, que se'n va a la banqueta, tres personals, substituït per Alfonso Reyes. L'ovació de gala pel jugador madrileny, un home que porta ja 8 temporades jugant a bàsquet, un home procedent de la cantera del Real Madrid i que va fitxar per Estudiantes a la temporada de 1983. Ha marxat amb 14 punts, amb un percentatge de 6 de 10 pel que fa a llançaments de 2 i amb 9 rebots agafats, i la personal que l'ha fet marxar ha estat la que ha fet sobre aquest home, Ruiz, que ara no ha pogut encistar el seu llançament lliure, però sí ha agafat el rebot posterior. I Middleton, que haurà d'esperar el partit de diumenge per reconciliar-se amb el seu joc, perquè està tenint molts problemes avui en l'atac, tant anteriorment amb Pedro Rodríguez com ara amb l'home que el defensa, Alfonso Reyes, que és molt ben ajudat per John Pinone a la defensa interior que fan sobre el jugador nord-americà de Girona. El Balbi recuperarà finalment aquesta pilota que s'ha perdut per la línia de fons. El servei de banda l'ha fet ràpidament Xavi Ruiz cap al seu company Jordi Puig, que assenyala la jugada d'atac posicional de l'equip gironí. Encara amb la pilota Puig, davant d'ell Pablo Martínez. Reyes encarregant-se del marcatge de Middleton. Xavi Ruiz se n'encarregava Pinone, però ara havia quedat lliure de marcatge Ruiz, que ha pogut lluitar per aquesta pilota que finalment ha controlat, sens dubte, un dels jugadors destacats al partit del conjunt del Balbi en el partit d'avui, Xavi Ruiz. Sí, és un dels homes que realment està lluitant amb més ganes. Aquí es llença a terra, però trepitja la línia de fora aquest jugador, Xavi Ruiz, un home nascut a Terrassa fa 22 anys i que és la segona temporada que juga al Balbi, procedent de la cantera del Futbol Club Barcelona, on fins i tot va arribar a jugar partits de competició europea i competició de Lliga quan representava els colors blaugrana. Ivanovic ha estat qui ha comès ara la seva tercera falta personal, la quarta tot just a l'equip del Balbi en aquesta segona meitat. No hi ha hagut tantes faltes personals en aquests segons 20 minuts com a la primera meitat. I el servei de banda el farà efectiu a Issa pel conjunt madrileny. Cap a Pablo Martínez, ha jugat a Issa, la pilota arriba Alberto Herreros, que busca la combinació amb Pinone.
la pilota per a Issa, que ha buscat aquest llançament triple que ha transformat. És el primer triple d'Issa, el quart del conjunt d'Estudiantes, i aquí Carruiz ha intentat aprofitar-se de la seva sort anterior, de les seves ganes, però el seu bàsquet no ha entrat, i ja l'estadística del conjunt gironí comença a ser ja molt dolenta, 41%, 17 de 41, mentre que la d'Estudiantes, per sort pel Balbi, ha baixat una mica, i del 65 que havia arribat a estar, ara és al 58%. Però com lluiten els jugadors d'Estudiantes, com continuen recuperant pilotes, i amb segones i terceres oportunitats estan aconseguint els bàsquets que a vegades no poden a la primera. Està molt més concentrat per Estudiantes que no pas el Balbi, eh? I això, davant de la qualitat dels dos equips, semblava que hauria de ser al revés. Quan tens un equip davant que sembla que a priori és superior al teu, doncs el que has de posar és més ganes i més lluita que no pas el conjunt rival. I avui sembla que l'equip més concentrat és l'Estudiantes, i davant d'uns començaments no gaire prometedors, el conjunt del Balbi, s'han anat la moral una mica avall, els jugadors no han acabat de lluitar tot el que poden, i d'aquí doncs la diferència al marcador. Sí, certament ells sí que saben que viuen un dels millors moments de la seva història i que poden fer història. I quan han de guanyar, guanyen. I a la Copa, a la primera competició oficial d'aquesta temporada, ho van demostrar. A la Lliga tenen moltes coses a dir, com es demostra, com han demostrat la temporada regular i com es demostra avui mateix en aquest primer partit del play-off. I no cal oblidar, lògicament, aquesta Final Four que hem comentat diverses vegades, amb aquella primera semifinal que es disputarà el 14 d'abril a Istanbul, a Turquia, i que els enfrontarà el Joventut. L'Estudiantes té molt a dir, i els seus jugadors i el seu estat tècnic i la seva directiva són conscients que és un equip que pot fer història i a l'hora de la veritat guanya. Bona part de culpa d'aquest èxit del conjunt d'Estudiantes el té Miguel Ángel Martín, el Corilla, com l'anomena l'afició de la Demencia. I aquí tenim a Darrell Milleton, un jugador nascut a Nova York, fet a la Universitat de Baylor, elegit a la tercera ronda del draft per Atlanta, però que no ha jugat ni un minut mai a la NBA. Un jugador que va jugar a Turquia i la temporada passada a Itàlia, el Teorema de Milà, que anota el seu segon llançament i es queda de moment amb un marge de 12 punts, segon màxim encistallador del conjunt del Balbi, per darrere d'aquest home que ha robat la pilota i encistallà, Dusko Ivanović. És increïble que amb 7 de 17 Ivanović sigui el màxim anotador del partit en aquest instant, amb 17 punts. En 7 es troba Alberto Ribas pel conjunt madrileny. 6 punts consecutius del Balbi en aquesta jugada, eh? És l'últim intent del partit, un intent a la desesperada ja del conjunt gironí. A 5:35 per l'acabament del maig, 77-60, guanya Estudiantes, que ha arribat a tenir una diferència encara més àmplia. Dèiem, és l'últim intent probablement d'aquest maig, el que intenta la desesperada ara el conjunt del Balbi, que ha tingut una actuació certament per obligar. I qui agafa aquest rebot en atac? La resposta és òbvia, Pedro Rodríguez, que ja porta 10 rebots, 16 punts, és el màxim encistallador del seu equip, de manera que si hi havia algun dubte sobre si la lesió d'Orenga podria crear algun problema a Estudiantes, aquesta ha quedat absolutament desvetllada. Pedro Rodríguez té fusta de gran jugador i avui ho ha demostrat. També ha jugat molt bé Reyes, l'home que ha comès ara la seva quarta personal, i això diu molt pel conjunt d'Estudiantes davant dels compromisos que a hores d'ara li queden per davant, els més importants de la temporada, després de que ja ha jugat ja més de 50 partits oficials i que per una plantilla tan curta com semblava a priori la d'Estudiantes era molt. No ha aconseguit guanyar mai el conjunt de Girona Estudiantes, tampoc serà capaç d'aconseguir el triomf avui a Madrid. Haurà d'esperar encara una nova oportunitat diumenge al Palau s'acosta, i Ivanović tot sol fent aquesta jugada personal ha aconseguit 2 punts més per l'equip del Balbi, és el 19è punt del jugador montenegrí del Balbi Girona. 4:25 per l'acabament del partit, un partit absolutament de tibaneïts. Reyes, que no ha pogut culminar la jugada, sí que ho ha pogut fer per Alberto Herreros amb aquest llançament triple des de més enllà de 6:25, que iguala la anotació d'Ivanović,
Veiem l'acció repetida, és el tercer triple d'Alberto Herreros en el partit d'avui, 3 de 5. Des de més enllà de la línia de 6-25, Azofra que torna al parquet, substituint Pablo Martínez. Un partit que no té massa història. Mentre es veia la repetició, Ivanovic ha aconseguit dos punts més, ja ha arribat fins a 21, primer jugador del partit, en superar la barrera dels 20 punts, però el seu percentatge 9 de 19, certament doncs, deixa molt que desitjar d'un jugador de la seva categoria, campió d'un equip que dos anys consecutius, amb ell com a capità, va ser campió de la Copa d'Europa. Esgotant el temps de possessió de pilota Estudiantes, tot sol, Azofra ha buscat finalment una passada per Winslow, encara ha recuperat la pilota el conjunt madrileny, encara Winslow al límit del temps ha pogut buscar un llançament que no ha entrat, que no hagués valgut, perquè en qualsevol cas el temps ja estava esgotat absolutament, i la pilota l'ha recuperat el Balbi. La veritat és que fent balanç de la nostra transmissió d'avui hem parlat molt del bon joc d'Estudiantes, i això és que el Balbi no ha tingut una bona actuació. Ara el llançament, però, de dos punts d'Ivanovic, que fa 23, 82 a 66. Queda molt poc temps perquè el conjunt del Balbi ni sumi a poder donar la volta en aquest partit, però és que avui Estudiantes ha fet un molt bon partit, sobretot a la primera meitat, i el Balbi certament ha estat molt més desafortunat que no pas en partits anteriors, i sobretot en l'últim enfrontament que a la 2 us vam oferir en català, allà a Granada, quan li va posar molts problemes al conjunt del Múntig a la Joventut per poder accedir, per poder continuar endavant a l'eliminatòria de la Copa del Rei. Avui el Balbi no ha fet un bon partit i s'haurà d'oblidar ràpidament, triple ara d'Ivanovic, s'haurà d'oblidar ràpidament aquest partit, concentrar-se en el partit de diumenge, que respongui l'afició gironina i ompli el Palau Sacosta, i intentar doncs forçar l'empat a l'eliminatòria i venir a Madrid la setmana entrant a intentar millorar el partit que s'ha fet avui, cosa certament fàcil perquè pitjor que avui ja és difícil poder jugar. Recordem que el guanyador d'aquest encreuament de vuitens a final haurà d'enfrontar-se ja a quarts de final amb el guanyador de l'eliminatòria de l'Osua de Lleó, Jubert Murcia. Azofra, la passada per Winslow, la jugada de Winslow no té transcendència pel marcador, recupera l'esfèrica Xavi Ruiz, que la juga per Jordi Puig, el llançament ràpid d'Ivanovic, també de 3 en aquesta oportunitat, 84-72 en el marcador, 2 minuts per l'acabament del maig. I s'ha posat de 12, s'ha costat des del primer cop en aquesta zona perquè s'acosta de tants pocs punts el conjunt gironí. Ha pujat una miqueta l'estadística d'Ivanovic, 3 de 7 triples, 29 punts, i amb aquesta pilota robada, atenció, perquè encara el Balbi li podria donar alguna surt al conjunt d'Estudiantes. Però aquestes passes han tirat per terra les il·lusions que per un instant s'havien establert en el costat gironí. Veiem l'acció repetida, la passada d'Ivanovic per Alfons Ribas. Els àrbitres Amorós i Trujillo, que han assenyalat passes. Miguel Ángel Martín, que ha demanat un temps mort per tal d'intentar tranquil·litzar aquests instants finals del partit pel que fa als seus jugadors, per tal de recuperar una concentració que no havien perdut en cap instant del partit i que semblaven havien perdut precisament ara. Aquesta és la notació del conjunt de Girona, 72 punts repartits en 29 per Ivanovic i 12 per Middleton, ja més lluny. Queden Quimet Costa amb 8 i Ruiz amb 7 punts. El que fa el conjunt d'Estudiantes, 19 punts Herreros, màxim anotador, 18 punts Pedro Rodríguez i 14 John Pinone. Ricky Winslow queda més lluny amb 8 punts. El que és cert és que després d'aquestes darreres accions a l'equip gironí, el Balbi ha pogut millorar la seva estadística global amb els llançaments a 2, per exemple, una dada a considerar, 34% d'efectivitat únicament a la primera meitat, ara un 47% d'efectivitat pel Balbi. Winslow, que no ha pogut encistellar pel conjunt d'Estudiantes, Costa, que busca una darrera, una nova jugada pel conjunt de Girona, que culmina amb un llançament de 2 en aquesta oportunitat. Ivanovic, 31 punts màxim encistellador al partit, 11 de 21 en els llançaments de 2 per Justo Ivanovic. Últim minut del maig, 84-74, que ha posat a 10 punts al Balbi. Com ara es podria dir jo que si quedessin 5 minuts encara el Balbi podria guanyar aquest partit, però certament ja només queda menys d'un minut, són 10 punts, realment els darrers instants de partit han estat molt favorables del conjunt del Balbi, ara però s'encarrega ja de tirar, de fer caure el taló sobre la funció d'avui Winslow amb aquest bàsquet impersonal de Xavi Ruiz. Aquests 10 punts per un instant han estat un miratge, però si més no pot ser un bon símptoma aquesta recuperació final de partit, veure que Estudiantes, els seus jugadors són humans, que se'ls pot guanyar, i això ha de ser important pel proper diumenge.
Jugada de 3 a Winslow, després aquest llançament lliure adicional que també ha transformat el jugador nord-americà d'Estudiantes. Costa que treu per Claudi, que se la juga de 3. Llançament curt de Claudi, el que passa és que ha estat obstaculitzat en aquest llançament. I Herreros li ha fet la personal, és la quarta d'Alberto Herreros, els llançaments lliures. 3 per Claudi Martínez. Claudi Martínez, un home que és cedit pel Futbol Club Barcelona, que aquest final de temporada el Barça hi podria aprofitar i recuperar-lo, la qual cosa sembla difícil, i per tant doncs és molt, molt més que probable que continuï el conjunt gironí. Un home que té 21 anys i que no ha pogut reeixir el seu llançament que havia tret d'una personal quan intentava un triple. Els coneixedors de les tripes al bàsquet expliquen que Claudi Martínez, que va estar a la pretemporada d'Andorra amb el Barça, volia ser repescat per Aito pel Futbol Club Barcelona, però Malkovic va apostar per Jordi Soler i per això Claudi Martínez va acabar jugant aquesta temporada també amb el Balbi. Claudi Martínez, protagonista d'aquesta darrera acció que culmina amb Middleton amb un bàsquet de 2 punts, marcador 87-76, guanya doncs Estudiantes. El control de la pilota és pel conjunt madrileny i som a 14 segons per l'acabament del maig quan hi ha una nova falta personal que ha forçat Quimet Costa. Si més no, finalment el marcador, els guarismes seran honorables pel conjunt gironí, que havia arribat a perdre de més de 22 punts, i si acabés així, doncs perdre 11 punts ja és una cosa molt menys humiliant pel que fa a un partit de bàsquet, perquè realment durant uns instants de partit, quan Estudiantes estava apretant de debò l'accelerador, es feia molt difícil pensar que el conjunt gironí pogués restar tant de punts finalment. La personal de Costa, dues consecutives, és la quarta en aquesta oportunitat, al servei de banda de Winslow, cap a la demarcació de Sofra, que s'ha escapolit de la personal, que ha estat a punt d'assenyalar l'àrbitre auxiliar del maig, el canari Trujillo. 4 segons i 7 dècimes, la pilota que ha sortit fora és favorable a Estudiantes, farà efectiu el servei davant d'Alberto Herreros, que pa ningú no s'entesa ara amb el seu company Nacho Azofra. 4 segons encara, ara amb una dècima per l'acabament del maig, probablement la darrera acció d'aquest partit. Xavi Ruiz fa el servei de banda cap a Quimet Costa, Quimet Costa que posa la directa, la passada per Middleton que no pot aconseguir el bàsquet, encara no s'ha acabat el partit. Es rebota Darryl Middleton i ha d'anar Ricky Winslow i algun company més a posar pau després d'aquesta acció que veiem repetida. La personal ha estat d'Azofra i finalment el que s'ha portat a la bronca i l'enfadament de Middleton ha estat Reyes, que és l'home que li ha caigut al damunt, però la personal l'havia comès Azofra. Els darrers llançaments per Middleton, que és cridassat ara pel pavelló ple d'aquí a Madrid per la seva actitud en caure a terra. I el partit ja quan resta un segon i dues dècimes és absolutament finalitzat, 87-76, oportunitat de perdre només de 10 que té Middleton ara, ha fallat el rebot per Estudiantes, això s'ha acabat el primer partit d'aquest playoff de vuitens de final que l'ha vençut el conjunt d'Estudiantes. Estudiantes 87, Balbi 76. El proper diumenge, oportunitat pel Balbi per igualar l'eliminatòria o per dir adeu en el seu camí en la lluita per aquest playoff pel títol de la Lliga ACB de bàsquet. Pràcticament ha quedat descartat per la victòria final del partit al Balbi després d'una desafortunada primera meitat en què ha perdut parcialment per 49-28. Estudiantes pràcticament ha sentenciat ja, per tant, en els primers 20 minuts. Tot i això, el màxim anotador del maig ha estat un jugador al Balbi, concretament Dusko Ivanović, 11-21, una sèrie senzillament discreta, però 31 punts en definitiva per Dusko Ivanović. Recordem el resultat final, 87-76, quan veiem aquesta darrera acció que han protagonitzat Reyes, Winslow i Middleton. 87-76, com dèiem, ha guanyat Estudiantes el primer partit del playoff al títol de la Lliga ACB. Això és tot des de Madrid.